unanimitat en les votacions per l'habitatge social. El ple ordinari de l'Ajuntament de Cardedeu ha aprovat amb el recolzament de tots els grups polítics un crèdit extraordinari per tal de poder reformar el que es coneix com les casetes dels mestres. Aquestes vivendes adherides a l'escola Dolors Graners constató, havien servit anys enrere com a vivendes pel professorat de l'escola. Actualment estan buides i serveixen com a magatzem per a algunes entitats, però l'objectiu és convertir-les en habitatge social per a famílies amb pocs recursos econòmics. Per a poder reformar la primera d'aquestes quatre vivendes, l'Ajuntament ha aprovat un crèdit extraordinari de 37.000 euros, d'on s'ha sol·licitat una part a la Diputació de Barcelona de gairebé el 50% d'aquest cost. Des de serveis socials s'assignaran les famílies que podran fer-ne ús atenent a criteris de necessitat L'habitatge social, de fet, és l'habitatge que destinam en aquells casos que necessiten rellotjament. Per tant, de fet, no hi ha ningú que necessiti un rellotjament que no és rellotjat i, per tant, assignem a la mesura que les necessitats van venint. Quan hi ha algú a serveis socials que la seva situació es pot descriure com el que diu la llei 24-2015 d'exclusió residencial i que vol dir bàsicament que l'han fet fora de casa seva o la faran imminentment fora de casa seva perquè no pot pagar les rendes de lloguer o no pot pagar la seva, hipoteca, no, perquè no la poden fer fora. El banc, en aquest cas, hauria de fer una oferta, és el que ballaríem. Però si algú no pot pagar el lloguer, doncs l'Ajuntament està eh, s'ha compromès, i ho hem dit moltes vegades, a rellotjar tots aquests casos i, per tant, eh, no hi haurà uns criteris de prelació a totes les persones que compleixin aquests requisits i això vol dir doncs, tenir uns ingressos per sota de dues vegades l'IRCC, doncs nosaltres aquestes persones estem compromesos a rellotjar-les, òbviament, si no paguen amb bona fe, diguéssim, no? Sí, sí. El crèdit aprovat permetrà no, bueno. rehabilitar de moment una de les casetes bueno, doncs dels mestres. Això, El consistori no. preveu poder reformar-ne una cada any fins a fer-ne habitables les quatre disponibles. Les reformes d'aquesta primera vivenda començaran de forma immediata i es preveu que estigui finalitzada al gener de 2017.